was back in 52, lying awake intently tuning in on you. If I was young, it didn't stop you coming through. They took the credit for your second symphony, rewritten by machine on new technology, and now I understand the problems you could see. I met your children. Hola, què tal? Benvinguts un dia més al podcast Generació X. Què tal, Soler, com estàs? Molt bé, i tu, Opció? Molt rebé. Bueno. Tenim ganes de gravar avui. Sí. Tenim sorteig. Tenim sorteig, tenim I participació i tenim un tema xulo avui. Tenim un tema xulo i que, a més, m'ha agradat veure que t'animava moltíssim i que t'agradava. Ah, veus? Perquè la frase primera que hi havia en el guió que vas posar és que eres una bèstia de la ràdio. Una bèstia parda de la ràdio. I hem posat aquesta cançó abans per dir que el vídeo una merda s'ha menjat a la ràdio, eh? Ni se l'ha menjat ni se la menjarà. Vinga. I ja en parlem després. Parlarem després. Sí, parlem després de la ràdio. No val pas la pena entrar ja de dret. Va, follow-up de podcast. Follow-up de podcast. Aviam, com està el tema dels enviaments del formulari de premis que ens presentem i de les peticions de patrocini? Sí, està tot fred. Està tot fred. Clar, m'he hagut d'abocar amb el guió i no... Excuses. Ja no dono per més. Excuses. Val més fer poques coses i ben fetes que no moltes i mal fetes. Però hi deu una data límit per presentar-nos al concurs, no? Perquè com ens passem d'allà... No, estem dins de termini. Sí? És fins al març. Vull dir que... Però bueno, d'aquest cap de setmana màxim no passa. Perfecte. Segur que ho faré avui al vespre. I el tema del patrocini, aquest sí que el tinc... Vaig apuntant les empreses noves que hem anat parlant, però no ho he enviat. Has de fer un enviament aquí, tornar a fer una campanya d'aquelles, ja si trobem... Sí, ja si trobem algú més, noves coses. Per rascar. Molt bé. Què més? L'episodi passat de Benidorm Fest, que a priori semblava que no entusiasmava, doncs ha funcionat més bé que els últims, eh? Veus? Sí. Hi ha comentaris i, a més, més escoltes que no pas els últims. El que sí va ser una merda va ser les nostres prediccions, bueno, Pues que per l'amor de Déu. Mira, encara aquesta setmana me'l vaig escoltar. Per dir, què vam dir? El capítol. El d'això. I realment vam apostar molt fort. Bueno, Siderland ja es deia que no guanyaria. Sabíem que Siderland no guanyaria. Era una aposta més amb el cor que amb el cap. Amb l'Alfred dèiem aquest passa segur, perquè això els agrada. Això ho vaig trobar, dic, calla, que hi ha criteri. Quan vaig veure que el Mastega Merda no passava, dic, aquí hi ha criteri. Sí, però després, la segona per la que apostàvem, que era Vico, que aquesta s'havia de menjar, doncs no va guanyar. Bueno. Va guanyar l'EAEA, que ja vam comentar que això agradava molt a les Espanyes, i bueno, ja què passarà. No ho puc entendre, eh? Però Vico aquesta setmana me l'he menjat molt a la ràdio. Està sonant a tot arreu. I per vídeos de YouTube també l'he vist, entrevistes i tal. Me pongo pipón. Sí. Noche entera. Sí. No? Jo me la poso jo me la poso a la festa. Ai, me la poso a la festa. I... Últimament la feina és una festa, però me la poso a la feina, eh? Sí. Quan estic tocat, que és quasi bé les 8 hores que estic allà, o 10, em poso me pongo pibón. I me pongo pibón. Vas tot el dia amb Noche entera. Sí. Molt bé. Me pongo pibón. Bueno, bé, aquí es va veure el nostre criteri. Sí. I reescoltant el podcast vaig veure que jo vaig cagar unes quantes vegades amb títols, amb noms i de més, però bueno, no és un podcast per venir a buscar informació fidedigna. Bueno. Per tant, no? Per part teva poder sí. Val. Jo no. Si hem de posar això en el concurs malament. No, això no es diu. Bueno, és conversació. Vam dir que és d'entreteniment i conversacional. Que em sona molt estrany aquesta paraula. Bueno, no? Però jo crec que l'han posat en calçador per donar-nos el premi. Ja està bé. En fi. Vinga, va. Escolta, vaig veure un comentari que em va semblar interessant i em va fer tilín. Vam tenir un comentari no, ens va enviar un missatge en Xevi sobre el tema de és una mica destroyer, en Xevi, eh? Una mica destroyer, entra amb els peus per davant sempre. Sí. I va comentar que podríem fer de cara a Eurovisió, en comptes de fer sortejos i merdes d'aquestes, fer una espècie de porra. Però Iam, fent una porra Iam, en quina posició quedaria Espanya. I ell ja es va pronunciar. Sí? Te'n recordes què va dir? Sí. I em va dir i va dir, bueno, que aviam si el deixaríem canviar el pronòstic. Però em va semblar interessant la idea, això és el maig, el 13 de maig hi ha el Festival d'Eurovisió, crec que tenim temps de pensar si podem muntar alguna porra o alguna història. No hem de pensar res, aquí... No, vull dir, com la muntem? Amb premi, a més, no? Clar. Amb algun premi, sí. Hi ha d'haver alguna cosa... Sí. I alguna cosa intentarem de muntar... Anar-hi no, a Liverpool? Com una porra inversa, no. Com una porra inversa, no qui guanya, sinó qui quedarà a Espanya, alguna cosa d'aquestes.
En fin, Molt bé. tema podcast finiquitat. Vinga. Anem a parlar de Anem a l'actualitat. pinyó, actualitat. Aquí ens falta alguna cortineta, alguna musiqueta Sí. o alguna per anar separant Sí. seccions. Això ho vam parlar un dia i ho hem I no ho deixat hem fet, abandonat. però bueno, ho hem de fer. Sí, ens hem de treballar. Sí, bé, aquesta setmana buscant àudios n'he trobat de collonades d'aquestes. Sí? Sí. Jo vaig trobar, comencen a sortir intel·ligències artificials que et fan música. Sí o no? Dius, vull una música, No. pam, pam. Sí, sí, sí. I Google n'ha tret una de molt bèstia, això ara li colem així, no ho teníem previst, que no la publica el públic encara, és ella, d'ús intern o no sé què cony. Sí? Li fiques un quadre clàssic de no sé quina època i et fa una música ambientada amb Què la imatge dius? aquella, sí. Hòsties, o li pots dir una això música amb estil de jazz, no sé què. Donarà pam. molt de joc, eh? Sí, ho hem de mirar perquè podem crear Jo no he algunes provat res cortinetes encara, xules o mira, tal. mira que vaig pensant amb el... Bueno, vés pensant. GPT? Saps GPT, molt bé. GPT? Sí. No és el blockchain, eh? No. Va, saltem actualitat. Que a mi aquesta em motiva, eh? Sí, a mi no se'm va sortir amb alguna notícia del 324 o alguna Però cosa jo així. sóc molt de Faulty, eh? Sí? A mi m'agrada moltíssim el Faulty. Jo m'agradava molt en Manuel. Bueno, Manuel. la notícia és que Jo no volen, sap res. volen fer un remake de l'Hotel Faulty. Però no sé si amb en Manuel, eh? Perquè vaig llegir que és amb el senyor Faulty i la seva filla. La seva filla, i volen fer veure com que Ara ella deu ser la descobreix propietària una del- filla perduda que tenia. Ai, mare de Déu. En Manuel, perdona, em sembla que s'ha mort. Ah, pot ser. Em sona haver vist alguna Pot notícia ser, que pot ser, no pot fa ser. gaire, eh? Pot ser. Bueno, que hi ha en camí algun remake de l'Hotel Faulty. Hasta aquí puedo leer. No, estarà bé seguir-ho. I que va ser una de les sèries A mi m'agrada molt, bèsties a mi i que m'agrada molt. devia ser als 80 És que que, de fet, TV3 jo la va tinc un emetre. meme, bueno, no és un meme, és un gif del Manuel, Manuel! que és que quan li anaven a fotre canya o li fotien preguntes sempre fotia aquella cara de boig i deia jo no sap res i el tinc però depèn de què hi ha Ah, sí? el col·loco, jo no sap res. És un meme de capçalera, diguem, Sí, d'aquells sí, que sí. sempre tens aquí sota la màniga. Molt bé. Vinga, què més? Doncs aviat ja si ho podem veure en algun Sí. lloc, no? Rihanna, has posat Rihanna. Rihanna, aquí, clar, jo la Super Bowl mai l'he seguida molt, perquè no és una cosa que m'interessi, però clar, vaig veure d'esquillada que l'actuació aquesta que fan a la mitja part sempre, que és un espectacle, i vaig veure la de Rihanna, Molt vaya, bèstia, també. vaya patada, Sí, allò, sí, aquelles sí, sí. plataformes, molt bèstia, ens l'hem mirat un parell de cops aquí a casa, que jo no sabia que aquesta feia 6 anys que no cantava, Sí, sí. i surt allà, pam, embarassada més. I el mínim esforç, perquè vam mirant no fa res. Sí, suposo que per l'embaràs, no ho sé. No. Ja L'han és- criticat, ja té l'han criticat, l'han fotut de caldo, eh? Per cantar embarassada? Pel poc moviment i per que diuen que feia playback, que realment hi ha cops que el micròfon està en una punta i la boca a l'altra, i allò va cantant igualment. És que té un xorro de veu, deu ser per això. Pot ser. A mi sempre m'ha fascinat, quan veig aquests festivals que t'hi cagues, tot el desplegament tècnic que hi ha d'haver al darrere perquè funcioni el de bé. l'any passat no el vas veure? No, però vaig Que veure... hi ha l'Snoop Dogg i No. l'Eminem, doncs et recomano que te'l miris, eh? No, doncs- És molt bèstia, eh? Sí, molt, ja ho molt. miraré, perquè just després de veure aquest espectacle a YouTube, que hi havia un vídeo com d'Apple Music, com patrocinant-ho, això, em va saltar un vídeo de les 10 millors actuacions de la Super Bowl. I vaig anar veient els que havien passat per allà. No. Espectacle, És bastant més bo que l'anunci de Freixenet, eh? Home, sí, i el pressupost també és El bastant pressupost més és bo. diferent. Perquè vaig llegir que cap artista d'aquests cobra per anar a cantar allà. Res. Imagina't. Jo em pensava dir que deuen cobrar una No, morterada de no. milions, però es veu que els hi paguen tota la performance, que val 10, clar, allà es veien, sortien ballarins de sota les pedres. I la quasi gent que bé. et veu, és que és molt bèstia això, Sí. gratis. No, es veu que les escoltes de tota aquesta gent l'endemà Com i els els nostres. propers dies... Sí, mira, Com les nostres. aviam si l'any que ve ens proposen... L'any que ve potser no, però potser d'aquí 5 anys el halftime de la Super Bowl, Hosti, no? tu. Sí, Sí. en català I vinga, endavant. ja està. I res, que és molt recomanable si algú no l'ha vist que s'ho miri. I bueno, una altra patada d'aquesta setmana, una altra estrella d'aquestes internacionals. L'amiga Beyoncé, Sí. que ve a Barcelona, no? 8 de juny, l'únic concert a la A península, l'estat espanyol, va a Parir. 30 minuts, 55.000 entrades. Pam. Això és ja... És un Però això és què tongo, és? És tongo. Però és que, clar, més No és preus... real. Jo vaig veure preus de 60, a partir de 60 fins a 200 o 300 euros, i tu m'has dit que Doncs hi havia un Super jo VIP. vaig sentir que ja hi havia unes entrades de Super VIP, potser, crec que ho vaig sentir amb en Basté, potser jo anava borratxo o ell drogat, però crec recordar que va dir 3.000 euros.
És que això dels concerts... Imagina't amb 3.000 euros el dret que t'ha de donar aquell concert. Gairebé pots sortir a cantar tu, també. Sí, home, suposo, com a mínim, et Mare deuen treure. meva. No sé, això s'ha tornat molt bé, això dels concerts Han perdut el nord. d'aquesta gent. Fan pagar el que volen i vaig llegir també, no sé on ja fa dies, com alguna denúncia que hi ha amb alguns promotors d'aquests, Sí. perquè han quedat 2 o 3 Sí, que sí, mouen sí, el sí, cotarro. tenen un monopoli ara. Sí, i clar, per això deuen poder ficar els preus que volen i la gent, els aficionats, que pobres de nosaltres, fem mans i mànigues per poder veure els nostres ídols no? I passem per caixa. Passem per caixa i la frustració de no tenir entrades és molt complicat, això. Sí. En fi, fins aquí l'actualitat. Vinga, Merdes, dispara merdes. què tens de merdes? Jo no en tinc cap ni una de merda. Com tenim el ping-pong? Bé, Ja és tens- l'única... ja tens Mira, pala? és una de les poques coses que no és merda ara mateix. Bueno, Molt bé, molt bé. ja t'has firat. Sí, home, clar, no Sí. podia pas anar a jugar amb el raquetó. Ens Fantàstic. va veure amb les pales i diu on aneu amb això. Han Pilotes i tot hem hagut de canviar. Han canviat molt les pales d'ara amb les que teníem abans? Sí, han canviat, però... Bueno, no, Però què pot canviar? Si era una fusta amb una espuma i una goma? no, una espuma no. És la fusta amb la goma. Ah. Sense Vale. allò tan gruixut. Què és allò tan gruixut? No sé, hi havia algunes raquetes, les bones, hi havia les cutres, que hi havia la làmina de fusta Ah, i les sí. dues gometes amb aquells tacos petitons. No, allò era el no, cutre. no. I després hi havia les que eren una mica més bones, Atòmic, me'n recordo, en tenia una, que hi havia com la fusta, com una espumeta groga i després la goma llisa vermella o negra, No. depenent de la cara. No. I ara com són? Bueno, igual que abans, el tamany és el mateix, però, bueno, no sé, la goma, rasca, bueno... O sigui, és el ens va mateix, fotre- però més car. Segurament, però el bo que tenim és que ara la fusta ja la tenim i l'única cosa que haurem de canviar a mesura que anem jugant és la goma. Ah, que es canvien les Canvien gomes? les gomes, és que S'arrenquen enriuten del tema escalèstric, eh? Ah, sí? Enriuten. També bufes la pilota i tot això? No bufes, però, noi, Colló. pilotes noves, proveu aquestes pilotes. Taronges, proveu taronges, no, blanques, no, de quin blanques. color? Són Blanques. les de classe. Blanques. Carai. Volen. Un dia vindré a mirar el mundillo aquest Jo friqui. crec que has de venir a Aviam veure el què mundillo. tal. Perquè s'està apuntant molta gent. Cada Sí? dia esperat, sí. Però vols dir Nosaltres que... som nens, comparat amb els que s'apunten, Hòstia. la mitjana dels que s'apunten ara mateix és 65, i clar, ens veuen jugar nosaltres i diuen, hòstia, nois, domineu molt, eh? O sigui, No, seria la nova petanca? O sigui, allà on està entrant molt jubilat a jugar? Sí, molt que ja no juga a pàdel perquè li fan mal als genolls, se'n va al pàdel. Pim-pam, pim-pam. He dit pàdel? Sí, eh? Sí, Se'n que va ja al no tenis- juga a pàdel i- Se'n va al tenis taula. Molt bé. Bueno, ja està bé que hi hagi Però bé. Així es vol molt dir bé. que poder teniu opcions de guanyar alguna cosa i tot. Bueno, Si us diuen aquí, que aquí s'ha obert, juguen bé, ara s'ha obert un meló. I a partir d'aquí veurem fins on arribem. pots ser distret aquesta I història, ja n'hi has informant. Sí, Bueno, tant. de Sí, fet, ara home, que sí. tens la pala ja pots plegar, no? Al final era l'excusa per comprar una pala No, nova. em falta el polo del Big Tennis Taula. Què dius? No el Sí, tens? No, encara no. Però ja he pagat el No, socis i això. sí, però això encara no ho tenim. I això estem ja a punt de demanar-ho també. Això es paga a part? Esclar, Ah, no, no pensava som que- jugadors. Pensava que amb la... Som socis amb dret a pista. I, vols dir el polo oficial de l'equip de tenis taula? clar que sí. Vermell, inclús suposo logo. que anirà amb l'esponsor Sí, segur. de l'amic Gerbau. Vull dir Molt que, bé, sí, molt sí, bé. Sí. Ja n'hi hem Pell parlat. de gallina. Molt bé, jo de merdes ho he apuntat perquè sí, però bàsicament Molt bé. vaig anar a fer una visita al MoMA, em vaig quedar un arròs No. de calçots, No fotis. que t'hi cagues, i unes carxofes amb tempura, amb salsa de romesco, i hem d'anar algun dia. I també vaig anar, i cap de setmana... Teníem que venir i vam tenir que canviar això per per una Carnestoltes. magnífica jornada de preparació de disfressa. Bueno. I el que vas disfrutar en aquella jornada? Ah, sí, això no està escrit. Pues ja està. No es paga amb diners. Ja hi tornarem a anar. I tu, aquest cap de setmana vaig anar a un restaurant a sopar amb tota la colla, Ah, Santa que crec Eulàlia. que n'havíem parlat, al Sí. Canton de Santa Eulàlia, ens vam fotre un xuletón, nano. Sí? Bueno, no, n'hi havia 3 o 4, eren 5 o 6 quilos de carn, però que feia 4 dits de gruix, tal qual. Collons. Boníssim, boníssim. Molt bé. I si algú hi vol anar, doncs carnaca a saco. Carnaca. I deixa'm fer un petit update del Podcasts. Sí, home, sí. Quan vam parlar en l'últim cop ja devíem estar 150 podcasts o alguna cosa així. Sí? I ja en tinc cap a més de 270. És Carai. increïble els Veig podcasts que estic que trobant. inverteixes més temps amb el podcast que no pas amb el nostre, Ho eh? vaig trampejant com puc. No passa res, no. Ja està bé. Però flipes dels podcasts que hi ha. A més, n'hi ha un que vaig pensar en tu que es diu Desobediència Cruifista, que és de futbol. Sí?
Molt xulo, i a més aquest últim episodi hi havia en Pou, en Josep Maria Pou, que l'entrevistaven i que vaig pensar t'ho diria. Bueno, en fi, que allà hi ha perles per descobrir. Joan Maria Pou. Doncs, bueno, això, ja saps que Passa el futbol no m'agrada. En Pou. En Pou, en Pou. Foli Pou, Foli no? Pou. Pues aquest. Mare de Déu. Ja està, ja tindríem les merdes. Va, doncs tirem, Ja heu tirem mirat que anem tot el tard. d'això. Sorteig. Ja, moment estrella del programa. Anem a fer No, el sorteig. moment estrella del programa no. Moment estrella serà el contingut que hem preparat a consciència. Vale, sí. Això és un afegit. Però segurament que és un contingut que interessa molt també als nostres Bueno. estimats oients i oientes, que no sé si es diu així. Oientes. Hòstia santa. Escolta, sorteig cònic. Va. És el que hi ha hagut més participació. Clar. Tant a Instagram com a Telegram, etc etc. Moltíssimes gràcies a Cònic per donar-nos suport i ajudar-nos amb aquests sopars. Recordem que l'anterior sorteig ja el van disfrutar i que el menú era molt complet. De Ja fet, s'ho van ventilar. Sí, el vam penjar a les xarxes, una foto del menú que hi havia, Sí, el que entrava cert. això. Vull dir que ja sabeu de què va l'assumpte. En total tenim aquí 39 butlletes dels participants. Recordem que una butlleta es guanyava fent un comentari a l'Instagram, una segona butlleta si a més seguies a Cònic Restaurant Bar, i una tercera que la podies aconseguir si feies un comentari al nostre Telegram i t'hi subscrivies. Clar. Hem guanyat algun subscriptor, hi ha gent nova que no sé ni qui és, Ah, veus? i això està bé. Per tant, anem Va, a fer va. el nostre tradicional... No cantarem a l'inici No, perquè hi ha no, moltíssima 39 no. gent i això ja ens supera. Aviam com surt l'assumpte. Va, Li diem va. en català amb el Google? Clar que aviam sí, què fa. home. Google. Nombre aleatori entre 1 i 39. Aquí tienes un número aleatorio, 19. Vinga, doncs ja tenim guanyador o guanyadora. Jo crec que és guanyadora, no? Solana Sembla? Helena B. Acabes de guanyar un dinar o sopar al Cònic. Posa't en contacte amb nosaltres. De la manera que vulguis. Sí, o a @generationx.cat per les xarxes socials, com vulguis. No et vindrem a... No et ens vindrem posarem a en buscar. contacte. No. Aquí es tracta de que escoltis el podcast, Correcte. sàpigues que has guanyat i et posis en contacte. I si no es posa en contacte pel pròxim episodi, tornarem a sortejar. Molt bé. Endavant, ja ho tenim fet, això. Vinga, doncs. De nou, moltes gràcies, Cònic, per donar-nos suport. Anem a la secció principal. Sí, som-hi? Ah, que et veig amb els ulls Sí, emocionats va, ja home. de fol i canya, això. Ràdio. Dilluns. Porta tu la... Qui no sap que dilluns va ser el Dia Internacional de la Ràdio? És veritat. Perquè mira que ho va arribar a dir tothom, igual que ahir era Sant Valentí, que també entre Sí, els que va. celebren Sant Valentí, els que diuen que no el celebren, els que diuen que Sant Valentí és cada dia perquè cada dia estaran enamorats. Aneu a la merda tots plegats. Total, que el dia 13 va ser el Dia Mundial de la Ràdio. Que dius que ho va dir tothom, menys nosaltres, que no vam fer cap... Perdó. Això queda molt bé, no? Bueno. Que no ho vam dir? No ho vam dir, però vam dir que faríem un programa per celebrar... Sí. Ho vam fer abans del dia 13. És veritat. Som proactius De en seguida aquest aspecte. amb això de seguida va sortir. De Tu, seguida, pam, fem un de programa de seguida. ràdio. Vinga, pim. Va, fot-li I gas pam. aquí. Vam demanar comentaris. Sí? I N'hem vam tingut tenir algun? 3, no? Sí, Sí, 3. sí. Tenim la família Lluçà Rodríguez, que van en pack, Ah, vale. que avui no han guanyat res. Oh! I que l'Aurora, en aquest cas, va comentar el Pastagança. Sí? El Lluçà, que és un tio més tradicional, va comentar la nit dels ignorants. I en Toni, que també no falla mai, i va dir que era molt fan d'en Clapés a Cat Ràdio, Catalunya Ràdio, i també a Clar, RAC1. el versió original i ara el versió RAC1. Correcte. Jo t'he de dir que quan vas proposar aquest tema et vaig dir, hosti, jo poc podré col·laborar perquè no tinc record d'escoltar molt la ràdio, però al anar-hi pensant i sentint les sintonies que anirem posant i tal, Clar. em van anar venint petits I tant, records. home. No sé tan bèstia de ràdio com tu, però Déu-n'hi-do. Què n'has de dir de la Va. ràdio? Què faig? Començo jo? Sí, home, sí, foli. Bueno, jo ja des de molt petit sempre anava amb ràdio. Comences jo. tu no, portes tu la secció i jo aniré, quan cregui que hi hagi alguna cosa que pugui portar, que és poc, ja et aniré interrompent, com faig sempre. Bueno, doncs va. Vinga, gas. Jo sempre anava amb ràdio. I el meu pare sempre anava amb ràdio. O sigui, el cotxe sempre sonava a la ràdio. Per tant, des de petit que tinc records de ràdio, sempre. I almenys el primer que recordo jo era escoltar música per Ràdio Vic, Sí. que en aquella època crec recordar
Ara potser haurà sentit algun tall perquè hem tingut problemes tècnics amb un transportista que ha trucat al timbre, algú s'ha ficat a cridar com un boig, hem tallat i continuem. On passàvem? La primera vegada que ens passa, eh? Sí. Ràdio Vic. Ràdio Vic, que no ho he buscat enlloc per veure si la meva memòria funcionava, però crec que la sintonia era la freqüència era el 90.3. Sí, això t'ho confirmo jo perquè és l'única que em sabia en aquella època. I, ostres, molt fan de Ràdio Vic, a més, estava situada al carrer Sant Antoni, que teníem, si te'n recordes, hi havia l'antena, que es veia des de tot arreu, des de tot Vic. Aquella antena va crear conflicte perquè la traguessin i tal. I ara que deia Ràdio Vic, jo recordo també haver trucat amb el telèfon aquell del ratatatata. Sí. I em feia gràcia per escoltar, o sigui, gravava... I t'escoltaves la veu? Intentava trucar per parlar i després sentir-me per la ràdio. Clar, que sempre et deien, abaixa el volum de la ràdio, perquè s'acoplava. I vaig guanyar sembla que ho vaig comentar en algun programa, vaig guanyar un disc de vinil. És que feien molts concursos. Era una ràdio que estava molt bé. Sí. Jo, a més, aquí sí que recordo que coneixia gent que hi treballaven i que havia anat a veure moltes vegades com feien els programes en directe. O sigui, és que de fet em sembla que no necessitaves ni conèixer ningú. Tocaves al timbre i et deixaven entrar i et posaves allà i veies com anaven posant els temes musicals i tot plegat. Jo el que sí recordo és que un cop que vaig guanyar el disc vaig tenir el que anar a buscar, que em pensava que el podria triar i arribo allà, la ràdio, pensava que era com el que va a TV3 per primera vegada i tal, i bueno, és una ràdio, era un pis. Era un garito, sí, era un pis. I els tios em donen un disc, dic, home, jo volia aquest, no, és que el que es guanyava UB40, se'm va quedar gravat perquè no sabia ni què collons eren, no? En fi, és el que... Gràcies a comentar-ho. Bé. Després de Ràdio Vic, jo recordo ja haver passat directe a Catalunya Ràdio, i aquí sí que, perquè les altres emissores no sintonitzaven aquí a Vic. O sigui, la FM no era, o almenys jo els records que tinc és que, per exemple, els 40 Principales o emissores d'aquestes que sí podies escoltar a Barcelona, aquí a Vic no se sentien. Ja existien fa 35 anys? Sí que existien. Sí, de fet, als 40 ens hem celebrat una porronada d'anys, no fa pas gaire. Però sí, doncs mira, vam començar escoltant Catalunya Ràdio i aquí sí que el primer que recordo quan dius Catalunya Ràdio és en Puyal. Bueno, és que era mític, amb els seus partits de futbol. Jo a vegades també l'havia escoltat. No, havíem disfrutat molt, inclús posarem algun... Jo, amb el primer que posaràs, vaja... Quin vols que posi, va? Jo vull que posis el d'Urruti t'estimo. Vinga, el fiquem? Va, posa-li. Obligarà a Urruti a tenir a les seves mans l'encert del campionat. Mira que si l'Urruti el parés, mira que si l'atrapés l'Urruti. Ai, que la para. Minut 43 de la segona, cap la pilota. Urruti atrapat! Urruti t'estimo! Urruti t'estimo! I aquí tothom saltant a les cases. Jo me'n recordo que els veïns de dalt havien baixat havien baixat a casa nostra, que va de veure aquest puto penal, i recordo saltar tots 8 o no sé quants érem com beneits. Això què era? Quin partit és que Això era un partit contra el Valladolid, em sembla que era l'entrenador, el Venables. Sí, perquè ho vaig sentir quan buscava el tall. I no em facis dir de quin any, però això ha de ser els 80. 80 no sé gaires. Déu-n'hi-do. A l'Urruti se li va tenir molt carinyo, No sé si abans d'aquesta parada ja se n'hi tenia, però jo el recordo un tio que crec que era carismàtic inclús ell parlant i això, pot ser o no? Sí, era un catxondo també. I se li tenia molt carinyo. Però sí, el Puyal va fer molta feina i també recordo ja d'una mica més gran doncs que, ostres, que inclús es feia molt carregós perquè normalment s'equivocava de jugadors i el corregia, no, Quim, no és la Monique, és el tal. No. I després es començava, quan el partit era avorrit, doncs m'hi jugo un pèsol que... Clar, i es feia... Les últimes èpoques del Puyal van ser una mica carregoses. Però, ostres, jo el recordo amb molta estima, no? Perquè... I després tindrem l'altre que també us el farem menjar, que és el gol de Wembley, que això... A mi se'm posa la pell de gallina. Recordo aquest, l'estava mirant a la tele per això, I aquest partit sí que me'l vaig mirar, perquè en Koeman m'agradava molt. Perquè jugava la posició que jugava jo quan jugava a futbol sala per allà al mig, i em feia com... li tenia molt carinyo, també. Va, el vas posar? Foli. Va. Pararà Vaquero i picarà Koeman. Atenció. Koeman toca esto, Faraguero, pica Koeman. ¡Gol! Canyonada. ¡Gol!
El Barça campió d'Europa. Això va ser el 92. Sí, va ser el 92. Jo recordo, després d'aquest gol, o sigui, ni esperar. Bueno, sí, perdó, vaig esperar que s'acabés el partit per certificar que guanyava. Em vaig agafar la meva NSR i vaig cometre la temeritat de passar per la Rambla del Carme. Mare, no et van agafar allò amb Hòstia, volandes i hòstia, moto i a tu, perquè pobri. aquí Vic era terrible Ho vaig abans. passar molt malament, Van ser 2 minuts que vaig dir d'aquí no surts viu. No, me'n recordo veure cotxes que Mare els meva. sacsejaven i d'això. Amb aquella il·lusió Abans. em van fer passar les ganes de sortir en una temporada, Sí, perquè sí. allò no era... Bueno, Era tothom molt estava bèstia. fora de control. Era molt bèstia. Me'n recordo que amb els de la colla, com que eren molt futboleros, quan el Barça guanyava la Lliga o alguna copa, això, sortir, hi havia una festa a Vic impressionant, i després anaven a tirar petardos o a cantar a baix a casa d'un guàrdia civil, en Sabou, sí. o algú que era Alonso, em madrileny. sembla que es deia Alonso. No me'n recordo, però era un Sí, clàssic. sí. Era un clàssic. Va parir. Déu-n'hi-do. Què més tens tu per explicar de jo ràdio? després Perquè tu tens molt. aquí ja recordo època universitària, que potser era una mica abans, però sí que recordo, aquest sí que el recordo amb molta estima i el trobo a faltar, que és el Pastagansa del Miki Moto. Recordo haver rigut el que no està escrit. Era un programa que feia... Programa concurs que el feien de 12 a 1. I recordo que quan no anava a classe, que estava a la biblioteca, el podia escoltar amb els auriculars, i també recordo que les classes d'introducció a l'economia també l'escoltàvem. I era bo perquè ens assentàvem a última fila, perquè ens partia molt cul de riure, i era molt bo perquè érem 3, que tots 3 portàvem els auriculars, i clar, quan deien alguna cosa que ens feia riure, doncs ens miràvem tots 3 com 3 imbècils. I allà intentant no riure, no? Hòstia, és que en Miquel, a Mikimoto, igual que en Puyal, que han set bèsties dels mitjans de comunicació, en Mikimoto, si anéssim recordant tot el que ha fet a la ràdio i a la televisió... Mira, t'ho deia aquests dies, hem de fer-ne un monogràfic de Mikimoto i poder d'en Puyal també podria sortir. Anem a ficar la sintonia del Pastagansa, que jo no me'n recordava, i quan la vaig sentir... La vam posar un dia, d'inici de podcast. Ah, sí? Sí, tant. Ah, no me'n recordo. Sí. Jo el que passa, mai havia sentit molt la ràdio de programes sencers, i recordo quan tornava de treballar o això, aquells 5 minuts o 10 d'entre la feina fins a casa, sempre l'havia escoltat. Però el programa sencer mai l'havia escoltat, però sí que era molt divertit. Un clàssic. Sí. Pastagansa. 1988-1997. Imagina't. Amb Miquel Calçada, Mikimoto. Sí. I, esclar, i la putada d'abans és que no hi havia podcast, no hi havia la carta, o sigui, o escoltaves el programa o tu grup viola. Sí, ha canviat molt això també. Sí. Vull dir, ara la canalla i tothom són privilegiats, no ho poden veure en el moment i s'ho poden escoltar quan volen. Nosaltres no era el cas, per això alguna classe d'economia va quedar sacrificada pel Pastagansa, que de fet era un concurs cultural. Aprendies moltes coses escoltant el Pastagansa. Sí, però en Mikimoto era molt bo perquè sempre tenia aquest punt de parlar com de... No sé, com de conya... Sí. Era molt bo, molt bo. Ara quan buscava la sintonia vaig enganxar un programa i vaig escoltar-ne un trosset i sempre es feia molta conya, no sé, una mica diferent que ara. I saps què em va sobtar? Que els concursants que hi havia, la gent que parlava, ara, si escoltes la ràdio sempre sents molt accent tot de Barcelona o molt, saps, de per allà. Sí. I vaig sentir com gent molt de la terra. Sí, molt com nosaltres. Sí. I em va sobtar, dic, ostres, vaig sentir la ràdio diferent. Clar, és que en aquella època el català també era diferent, Però de varis, inclús d'aquest i no sé si era la versió original que després en parlarem, també alguns participants o alguna cosa, i era un parlar una mica diferent del cara. I em va fer gràcia això. Molt bé. Època universitària, Jordi. Això què vol dir? Que almenys jo estava a Bellaterra, estava a l'Autònoma, per tant allà sintonitzava altres emissores que aquí Vic no podia sintonitzar. I recordo també d'haver rigut moltíssim amb el Força Barça de l'Arús.
Jo que no l'havia escoltat. Estava tot el puto dia fent imitacions i imitava la Rocío Jurado, i jo recordo que estava tot el dia a classe i anava dient ai, la nècora, i tot el dia fent la conya de les nècores, i també el que podia escoltar quan anava a la facultat també estudiava, encara que sembli que no, perquè clar, hi havia estones mortes. Hi havia tros d'anar fins allà. Goma espuma. Jo aquests els he escoltat posteriorment en talls que s'han viralitzat i han anat arribant àudios i molt són bèstia, perquè en tenim de molt bèsties. Molt bèstia. Vols posar-ne un que tenim o no? Què posa, sencer? Sí. Mare meva. Són 2 minuts, 3 minutets. Però és que quan l'estava escoltant m'hi partia el cul jo sol aquí, eh? Va, li fotem? Va. Vinga. Y 1 minuto de la mañana, 7:01 en la Comunidad Canaria. La primicia primiciosa, la noticia que otros no han podido, no han querido, no han sabido ver. Nos han mandado un Emilio con una historieta que ha hecho un ser humano con esfuerzo. Lo que pasa es que tiene bastantes palabras de las que podríamos denominar. Entonces vamos a hacer un esfuerzo intelectual para o bien eren bons, ja hi havia Emilios en aquella època, relajarnos cuando suenen para que no nos agobiemos mucho. Es una carta que manda un niño a Santa Claus y que yo supongo que estará traducida de unos idiomas, pero que ha llegado aquí y bueno, ya la comentamos. Querido Santa Claus, te extrañará que te escriba hoy 26 de diciembre, pero quiero aclarar ciertas cosas que me han ocurrido desde que te mandé mi carta, lleno de ilusiones, en las que te pedía que me trajeras una bicicleta, un tren eléctrico, una Nintendo 64 y un par de patines. Quiero comentarte, Santa Claus, que me maté estudiando todo el año, tanto que no solo fui de los primeros de la clase, sino que saqué puros 10 en el cole. No te voy a engañar. No hubo nadie que se portara mejor que yo, ni con sus papás, ni con sus hermanitos, ni con sus amiguitos, ni con sus vecinos. Hacía recados sin cobrar, ayudaba a los viejecitos a cruzar la calle y no había nunca algo que no hiciera por mis semejantes. Y sin embargo, qué huevos los tuyos, Santa Claus. Es que dejar debajo del arbolito una puta peonza, una mierda de trompeta y un maldito par de calcetines, qué cagada. ¿Qué coño te has creído, barrigudo? O sea que me porto como un imbécil todo este año para que vengas con una mierda de este calibre. Y no conforme con eso, el maricón del hijo de la vecina, que es idiota y sin educación, malcriado, desobediente, que le grita a su mamá, a ese tonto de las pelotas le trajiste de todo lo que te pidió. Por eso ahora quiero que venga un terremoto o algo así, para que nos lleve a la mierda a todos, ya que con un Santa Claus como tú, tan incompetente y falso, mejor que nos trague la tierra. Pero eso sí, no dejes de venir el año que viene, porque voy a reventar a pedradas a tus putos verados, empezando por esa mierda de Rudolf que tiene nombre de homosexual. Te los voy a espantar para que tengas que joderte caminando a pie como yo, cabrón, ya que la bicicleta que te pedí era para ir al colegio, que quiera tomar por culo de casa. Pero Guillermo, por favor. Y no quisiera despedirme sin antes mentarte a la madre que te parió. Ojalá que cuando hayas subido muy alto se te dé la vuelta el puto trineo y te pegues una buena... Bien, por ser tan hijo de puta. Pero eso sí, te advierto que el año que viene vas a saber lo que es un niño maldito y un poquito cabrón. Atentamente, Nano. Postdata, la peonza, la trompeta y el par de calcetines puedes recogerlos cuando quieras y metértelos por el culo. Bueno, yo creo que tiene un... És molt bèstia. És que jo aquest l'havia sentit moltíssim quan havia arribat fa bastants anys ja. Pues també us recomano que escolteu el dels calcetines, perquè el dels calcetines també té tela. És que en teníem molts. Jo aquest buscant-ne... Ai, per favor. Eren boníssims, eren boníssims. Pues jo els vaig descobrir en aquella època, perquè clar, allà podia sintonitzar, em sembla que estaven a Ràdio 80, un d'aquests, i els podia sintonitzar. I jo després ja passo a les nits. A les nits? A les nits. Jo abans, que ara ja anem molt... Ja estàs a la universitat, jo sé que tinc molt record d'escoltar, quan parlàvem d'en Puyal, el futbol al cotxe dels meus pares, quan al cap de setmana tornàvem d'algun lloc, i el dissabte o el diumenge al vespre, allò que tornes a la tarda i sempre escoltar el futbol i em feia molta gràcia, i algun cop recordo, aviam si a tu et sona, que de cop estaves escoltant un programa esportiu que molt conegut i de cop senties això. Hosti, sí. ¡Gol en no sé dónde! ¡Gol en las Caldas! I em feia molta gràcia quan sentia això, pensava, tant me fotia el futbol, però pensava, qui ha marcat, i això era molt bo, En fi, continua, que t'he interromput aquí. No sé on m'he quedat. Sí, les nits, les nits llargues. Les noches te confunden. Clar. Què passava a les nits?
A les nits jo vaig descobrir La nit dels ignorants. Aquest va ser molt bo, eh? A més, el presentava el Carles Cuní. Bueno, hi ha passat molta gent, no, per aquí? Sí, el primer va ser el Cuní? Cuní, hi va haver la Sílvia Tarragona, em sembla també. Ara l'està fent en Xavi Solà, potser? Sí, que feia el suplement abans, el cap de setmana. I, hòstia, jo em quedava, però enganxadíssim amb aquest programa. A més, començava a les 12, potser? A les 12, i primer feien una hora, em sembla, i ho van acabar allargant fins a les 3. Pot ser, jo sé que havia anat a dormir a vegades molt tard escoltant-lo. I a part que era boníssim, perquè el tio era sèrio com una mala cosa, i tot plegat la gent explicava allà els problemes, ell no deia res, i... Carles, em sents? Ell, sí, t'escolto, continua. I era molt, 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 molt bo. I ara, recordant-lo, allò va ser com una espècie del primer Google. Quan no sabies alguna cosa, la demanaves allà i era increïble com et contestaven ràpid i la predisposició que hi havia de la gent per anar a solucionar els problemes dels altres o els dubtes. No, estava molt bé. I aquest també, bueno, quants anys fa que dura això? Moltíssims, eh? Però no sé si van deixar de fer-lo, eh? Ah, hi ha hagut com interrupcions entremig. Crec que sí. Jo ho escoltava fa molts anys, però... Potser no. El que sí vaig veure que hi havien passat com 5 o 6 o 7 presentadors diferents. Això segur. No sé exactament quan. Però a mi jo recordo el del Cuní, que hosti, em feia disfrutar, però moltíssim. Vols que posem la sintonia? Sí, aquell principi no té preu. Aquella hora de la nit? Clar. Allà, I entraves amb un... It's time to say goodnight. Deixem-lo de fons. Entres amb un mode REM, es diu, sí. No, bueno, et situes com en mode ja d'anar a dormir. Sí. I ho combinava amb un altre. Ho combinava amb el Super García. El Botanito. Jo me'n recordo, el Carrusel Deportivo el feia en García també, o com es deia? No, em sembla que no. Però era un d'aquests que tenia una veu... Sí, no, hòstia, no. Ara no me'n recordo. No recordaré el nom. I així és aquest en Super García, és aquest que l'han imitat també moltíssim. A l'Arús l'imitaven també i a molts llocs, no? L'imitava moltíssim. Buenas noches y saludos cordiales. Vols que fiquem la sintonia? La tens o no? Perquè aquesta entrada és brutal, eh? Aquí la tens. Fot-li. Aquesta no és per anar a dormir, eh? No. Estàs allà i fiques això jo aquest, a més, el tenia que sintonitzar per l'ona llarga, per l'AM, i s'escoltava fatal. Sí, l'escoltava molt malament. Jo tenia una petita minicadena a l'habitació i ho escoltava des d'allà i realment molt, molt malament. Però també haig de ser realista i honest. Només me l'escoltava quan perdia el Madrid. Sí? Quan hi havia algun merder al Madrid, deixava la nit dels ignorants i m'anava en Super García perquè rajava i ho deixava tot fet una merda. Jo això ho feia, ara actualment, diguem, quan perdia el Madrid o quan guanyava el Barça, hi havia polèmica amb el futbol, a mirar el programa d'en Pedrerol, com es diu? El Chiringuito. Sí, perquè els veia allà encesos i traien bilis per la boca i feia gràcia. Mira que no m'agrada el futbol, però només per veure aquell espectacle tan lamentable. Era això. Molt bé, què més? Què més? Jo poca cosa més perdona, sí, ens deixem un de molt important. Quin? Amb en Clapés. Bueno, sí. Amb la versió original i el senyor Marcelí, que a mi m'encantava. I en relació amb en Marcelí, de quan era petit recordo moltíssim anar al cotxe dels meus pares i escoltant Cerdà, no sé quina... Sí! Amb el senyor Casamajor. Sí. Increïble. Era molt bèstia. El senyor Casamajor era molt bèstia. Sí. I llegint una entrevista d'en Clapé, una entrevista que li feien amb en Clapés, parlava que havia estat amb en Cerdà i que n'havia après moltíssimes coses, i en Marcelí és una mica... Té un deix. Té un deix així. És que en Clapés havia estat molts anys a Cròniques Marcianes. Sí, és veritat, que hi va ser també, per la ràdio. I en Marcelí és molt bo, En Marcelí és boníssim. I jo saps que sempre havia pensat que era ell mateix, era en Clapés. Sí o no? Sí, fins que vaig veure que era... també feia imitacions. Novell? No sé com es diu. El que fa de Marcelí, ostres, ho vaig veure, li va donar un premi no fa gaires anys, i aquest programa sí que el recordo haver escoltat bastant també. Bueno, i ara?
Sí, encara el fan, perquè no I ara l'escolto. jo sí. Però és dels que sí que escoltava a la ràdio. Si no puc escoltar... Normalment de 6 a 7 sí que me'l puc escoltar en directe, i si no em foto a l'hora a la nit, em foto el llit i m'adormo amb el versió, sí. I vaig veure que també portava 25 anys entre Catalunya Ràdio i RAC1. És una bestiesa. Fiquem la sintonia o què? Ah, sí? Aviam si la trobo... Pam! It's showtime, ladies and gentlemen. Que no ha canviat la sintonia. Segueix sent És la mateixa? Versió original. 1987-2005. Amb Toni Clapés. Pues fins al 2005 aquesta i encara hi són. I tant. No? Dissabtes, cap de setmana. Què passava els dissabtes? Dissabte a la tarda era territori musical del Jordi Tratà. Paraula de Stone. És veritat. Que no l'havia escoltat. No em caia gaire bé. Era una mica prepotent, potser. No em caia gens bé. I menys, el vaig sentir una vegada en un programa de la tele que parlaven sobre l'ecologisme i sortint els caçadors i va de fotre una rajada. Ui. Que sí, allà ja li vaig ficar la creu directament, perquè era d'aquests que treia bilis en aquest aspecte, sense intentar racionar el que estava dient, i sí, des d'aquell dia crec que no... Però era una eminència musical, que fos el que tio tenia uns contactes de Déu, M'és igual. T'estic explicant, t'estic demanant l'opinió. Callo. Val. Sí, són fets. Són fets, sí. L'altre és una opinió teva de merda que ningú t'ha preguntat. Vols escoltar la merda de sintonia? Posa-la. Vinga, va. La merda. I què, te l'escoltaves molt amb aquest? No. Pensava que em diries que sí, la música i que ets un melòman. L'única cosa que m'agradava és que organitzava la Fira del Disc de Col·leccionista. Sí, és veritat. I això sí, m'agradava anar-hi, però no... La feina a Girona, pot ser? Va començar a Barcelona i després va anar obrint mercat, això. I jo després, Jordi, ja tinc lo de... el que ha anat a mesura que ens anàvem fent grans, doncs ja començar a escoltar, per exemple, el Matí de Catalunya Ràdio amb en Cuní, i ja tot el magazín que hi havia a matí. I comentar que jo vaig ser entrevistat a Ràdio Manlleu. Ah, sí? Sí. Per quin motiu? Sí. Bueno, per la creació de la penya barcelonista Sergi Barjoan d'Osona. Ah, sí? Sí. Encara no recordo com va anar, que truqués... no sé si va ser Ràdio Manlleu que va trucar o si vam ser nosaltres que vam trucar a Ràdio Manlleu. Sisplau, ens entrevisteu. No recordo. Però sí, va ser una entrevista gairebé de 20 minuts. Déu-n'hi-do. Sí. No, haig de buscar la cinta de casset, perquè crec que la cinta de casset deu córrer per casa, perquè els hi vaig dir, hòstia, jo això... No ho podeu passar? Puc tenir una còpia? I esclar, t'ho passaven amb cintes de casset. I va ser telefònica, no vaig anar ni a l'estudi. Diu, no, mira, et trucarem, o sigui, el que volem fer nosaltres, sí. Doncs un estil així. Molt bé. Què més? Jo no tinc programes. Sí, home, sí. Sí? Programes esportius nocturns, que tenim sintonia i tot. Aquí jo vaig començar a m'enganxar amb el Basté, amb el No ho diguis a ningú. Pot ser, que sí, jo crec que sí, m'has dit que la tenia. Ah, sí, endavant. Fot-li. No ho diguis a ningú. En Basté també és una bèstia de la ràdio, Sí, perquè si no recordo malament, a part del que fes abans de Catalunya Ràdio, anava amb les transmissions d'en Puyal. Va començar amb el micro inalàmbric anant pel camp, igual que en Basses, la Pilar Calvo i tota aquesta patuleia van començar aquí. I sí, aquest programa va ser Catalunya Ràdio, que van acabar com el Rosari de l'Aurora, i després va passar a RAC1 dient-li el Tu diràs. És que RAC1 van saltar el millor que tenia Catalunya Ràdio, pràcticament. Bueno, Clapés i Basté. En aquell moment, jo pensava, que els hi quedarà Catalunya Ràdio. Que després devia ser quan va començar la Terribas a fer els matins, també, no? En Basses, abans. En Basses, en Manel Fuentes, també. És veritat, en Fuentes. També en Fuentes al matí. I, clar, deslligat amb això hi ha l'arribada de RAC1,
Jo sí que aquí em declaro fan incondicional de RAC1. Vull dir, vaig tot el dia escoltant RAC1. Quan no escolto música, escolto RAC1. I, ostres, em sembla una ràdio molt ben feta, amb molta il·lusió. Ostres, sí, realment dona gust escoltar-la. Perquè abans era Catalunya Ràdio pràcticament, no? Però no estava malament Catalunya Ràdio tampoc. Però molts d'aquests van saltar cap a RAC1 això va anar bé després. també perquè Catalunya Ràdio fessin una mica de sacsejada. I després, doncs, clar, ja és l'arribada de tot el que... de l'ampliació de freqüències, de la ràdio per internet, de poder escoltar els programes a la carta. Ha canviat clar, molt això, una evolució molt bèstia. Sí, que a més totes, a part de la seva pàgina web o qualsevol plataforma de podcasting, hi ha tots els programes de... Ja no de Catalunya Ràdio i RAC1, de totes les... podcasts que estan fent el RAC1, per exemple, és molt bèstia. I és RAC1 o Catalunya Ràdio que fan uns programes que només seran en podcast o alguna cosa així, els presentaven ara, em sembla. He vist que n'hi ha un d'en Nando Jovany, ara també, Mengem Cultura, em sembla que es diu, que el vaig escoltar un i està bé. Veus? És en Nando. També és un... No li tenim carinyo, amb en Nando. És un showman aquest noi. Sí. Clar, no, tot el que toca de moment ho converteix en or. No, ha canviat molt això, I com a últim, vaig posar aquí últim i ja, clar, i aquí ja estava cansat i ja no vaig buscar ni el programa. Jo crec que estava dintre del versió. I crec que era dilluns, dimecres i divendres. Sí, en Pàmies havia sortit. I en el Pàmies encara surt, el versió encara surt, però ells feien les col·laboracions conjuntes. I era... Els dos? Els dos. Sempre els dos. I era per no parar de riure. I ara que parlo de Monzó i Pàmies, recordo que amb el... I ara aquí sí que no em vull passar de frenada. No sé si era el Mono RAC1 o el Matí de Catalunya Ràdio, que també un dia a la setmana sortia al Teatre de Garrilla. Brutal. Quan eren els tres, encara? Quan eren els tres. Un far de riure, Aquests també. van ser molt bons, Sí. I ara encara fan coses en Junts Quim Masferrer separat i els altres dos sí que van quedar. En Fel i en... I són bons. En Fel i en... Ara no me'n recordo com es diu l'altre. Però sí. Molt bé. Ja ho tens? Sí, jo sí. M'ho he cascat tot. Molt bé. He bullat el pap. No, aquí t'ho has currat avui, Jo he portat poca cosa. Jo la ràdio l'he escoltat sempre de camí cap als llocs. No mai menys a la nit dels ignorants potser és el programa que he escoltat més allò expressament a casa, però la resta és quan vaig de la feina a casa, de la casa a algun altre lloc i escolto el que hi hagi en aquell moment. Però sí que, sobretot, el Pastagans al migdia me'n recordo, aquells 5 o 10 minuts, i el versió original també l'escoltava molt, i a vegades me'n recordo arribar a casa i estar amb el cotxe parat a fora del carrer, sense sortir, acabant d'escoltar en Vilamajor i en Clapés. Sí, que més... Qui és en Vilamajor? En Vilamajor. No és ni en Marcelí ni en Casa Major. Estic fatal. No sé què m'ha vingut al cap. Bueno, Marcelí. I ja està, no? Molt bé. Doncs va. Fins aquí ho tenim avui. Recordem, Solanes, Helena B. que vas fer un comentari per Instagram. Ets la afortunada... Ara he vist Helena, per tant entenc que és una noia. Jo entenc que també. Ets la afortunada guanyadora d'aquest pack per dues persones. Aquest àpat, és un pack, un sobre, per dues persones al Cònic. Posa't en contacte amb nosaltres. Tens alguna cosa més a dir, Soler? No. Amb què ho deixarem avui? Ho deixarem amb la nit dels ignorants. Molt bé. Sí? I farem algun comandament. Que m'has fet descobrir de qui és la cançó de la nit dels ignorants, que ara quedaré aquí com un cateto musical, No. Però sí. La posem i ens acomiadem amb veu baixa, tot escoltant la cançó. Vinga, farem un xiu-xiueig. Vinga. Que no entra. Mira. Ara està entrant. Benvinguts. Bueno, més que res, saludats perquè ens acomiadarem en breu. Compartiu-nos a les xarxes i als vostres amics i coneguts. I si no hi ha res de nou, ens veiem d'aquí 15 dies. Però no podem dir Déu encara, Joan. No. Ara hem d'aprofitar aquest moment. No espatllis la cançó. Si la gent escolta aquesta cançó, ara és el moment d'entrar en les teves ments. Escolteu Generació X. És espectacular, Vinga, canalla. Gràcies per escoltar-nos. Fins la propera. Adéu. Salut. Sweet dreams for me. Sweet dreams for you. Close your eyes.
Close your eyes and I'll close mine. Good night, sleep tight. Now the sun turns out his light. Good night, sleep tight. Dream sweet dreams for me. Dream sweet dreams for you. Good night, everybody. Everybody, everywhere.